Cada any a Berga, en un migdia com el de dijous passat, la gent espera amb atenció l'única cosa que, segons els berguedans, comença puntual, la Patum. Les campanades de migdia són el senyal perquè el tabal comenci, el toc que dona nom a la festa. Patum, patum, patum. Per la Patum no plou mai. La Patum és una festa on, segons diuen els berguedans, no plou mai. I si plou, ells, sota el paraigua o ben mullant-se, ignoren la pluja. No pot ploure. Si és la Patum, no pot ploure. Perquè la Patum és una festa diferent. La Patum és l'ànima de Berga, i Berga és el cor del berguedà. El Berguedà és una comarca verda, humida i muntanyosa, una terra amb caràcter, amb elements tan emblemàtics com el pi de les Tres Branques o com el massís del Pedraforca. Fills d'aquesta terra en van ser l'abat Oliva, el trobador Guillem de Berguedà, Galceran de Pinós. Fills d'aquesta terra són els berguedans d'avui, berguedans del Berguedà i berguedans de Berga. Berguedans amarats del mateix caràcter de la comarca, acollidors com els seus boscos i esquerps com les seves muntanyes. Berga és una ciutat que a cop d'ull és com moltes altres, però quan passegem pels seus carrers, la Patum hi és present d'una manera anònima i col·lectiva. Però discretament, com volem fer memòria que durant 4 dies l'any, aquesta ciutat es transmuta en una de diferent. En tot el carrer Major, a cada 4 passes, s'hi van trobant rajoles que es van repetint amb imatges de cada salt de la Patum. Els berguedans de cada ball o entremès en diuen salt, i de cada joc de salts en diuen també salt. Però, per conèixer perfectament quin és cada salt, s'ha de ser patumaire. La festa de la Patum està envoltada d'una litúrgia pròpia. Durant els dies de la Patum, a Berga s'hi donen cita 3 categories de persones: els forasters, els foranis, que també són patumaires, i els berguedans, que tots són patumaires. Alguns més que altres, però tots ho són. Els carrers de Berga estan impregnats de Patum. En l'ànim de la gent, la festa hi és present d'una manera inconscient. Els noms i els aparadors de les botigues fan memòria d'una festa que és en aquests moments el patrimoni més important dels berguedans. I de tot Catalunya. Tan bon punt la Generalitat va treure el decret de les festes d'interès nacional, la Patum hi va ser inclosa. En una biga solitària del carrer Cardona, l'Àliga i la data de 1689 donen testimoni de la renció de la festa. La Patum és de tots els berguedans, dels joves i dels vells. I de les dones, que ens hem incorporat activament a la festa tal i com ha passat a tot el país. Avui dia tant fem castells com saltem un ple. I dels nens, que des de 1956 tenen la seva Patum infantil cada divendres de Corpus. Per als berguedans, ser patumaires és gairebé una herència genètica que els arriba d'antigues festes del Corpus. La Patum és la festa del Corpus, la festa cristiana de la plenitud i hereva de les arcaiques festes de la fertilitat. El Corpus és el vestíbul de l'estiu, temps de sega, sangs calentes i revoltes. La Patum, si fa o no fa com la coneixem ara, ens arriba d'una descripció feta per un notari berguedà l'any 1725, quan es maldava per protegir tot el que el decret de nova planta havia prohibit. En aquest document, tota la Patum està justificada pel concepte religiós del Corpus i pel sentit de pàtria de la lluita contra els moros. La custòdia de la Patum té al peu un muntatge escultòric amb tots els elements de la festa. D'una banda és, per tots ells, l'acatament del símbol cristià. De l'altra és la protecció d'aquest símbol religiós damunt de tots els components de la festa, prescindint dels seus orígens. Ara la Patum esdevé un tot, sense poder-ne deslligar cap dels components. La festa del Corpus, que ja no existeix com a tal. La tradició d'una festa atàvica i viva alhora. La bogeria d'uns dies de gresca i desfogament. La identitat de la ciutat de Berga i dels berguedans. El joc d'uns nens que es fan grans i el joc d'uns grans que encara són nens.
La Patum és una festa que ha sabut perviure i conservar-se mani qui mani. Qui sap si el notari Altarriba, de qui parlàvem, va justificar-la amb aquells arguments tan oportuns només per salvar-la. La Patum del migdia comença sempre puntual amb les campanades del rellotge de l'església. El temps, tan rigorós, també pren un altre concepte. Durant tot el salt de la Patum, el temps s'atura i s'allarga alhora, segons l'evolució del microcosmos que es crea a la plaça de Sant Pere. El primer salt són els turcs i cavallets que, després de saludar les autoritats i els músics, enceten una dansa bèl·lica que evoca les lluites entre moros i cristians. Alguns autors diuen que els turcs i cavallets de la Patum són en record de les gestes dels homes del comte Oliva Cabreta, que se les van tenir amb els moros invasors per allà al segle X. Segons sembla, per aquest motiu, diuen, havien estat anomenats moros i cabretes. El que sí sabem dels cavallets és que abans del 1888, any que van ser renovats, eren uns caps lligats al ventre del dansaire i que, darrere, duien una nina com a referència a tot el conjunt, a la llegenda del rescat de les 100 donzelles. Els turcs i cavallets, però, conformen un quadre plàstic que té forma de mitges llunes, qui sap si per casualitat. Aquestes dues mitges llunes juguen entre elles i els moviments dels braços dels turcs també les dibuixen. Potser els turcs fan referència a aquest símbol àrab present a l'escut de Berga. Potser tot plegat és una interpretació concreta i inconscient que permetrà als estudiosos inventar noves teories. També alguns autors han volgut interpretar aquest salt com la lluita entre el bé i el mal, concretada amb l'eterna lluita entre moros i cristians. A tota la geografia catalana trobem representat el ball de turcs i cavallets, o de moros i cristians, la representació del dolent de torn passat per la pedra. La genuïna representació de la lluita entre el bé i el mal és el salt de masses que ara es prepara. Unes cares ferèstegues estan pintades a les masses i a la punta un fuet. Un fuet que, quan es feia la processó del Corpus, era substituït per un ramell de flors. No hem de desvincular la Patum, és a dir, la festa del Corpus, de la pervivència dels ritus agraris. Les dues fileres de masses van saltant al so de la música que només s'interpreta al migdia. El salt de masses de la nit és com una anticipació del que serà el salt de plens, sense música, només amb el repic del tabal i vestits de carrer, perquè els uniformes fan falta per saltar els plens.
l'àngel Sant Miquel i el seu ajudant fent saltirons esperen el moment d'entrar en acció. Sembla que, pel que es desprèn dels documents, antigament el salt de masses i els plens eren una mateixa cosa. Potser inicialment estaven separats i potser Sant Miquel va entrar-hi per condicionants religiosos. Potser fins i tot va ser quan el notari Altarriba va haver de justificar la Patum, que van ser una sola cosa. Si no, per què uns vestits vermells i uns verds? I si representen dimonis, per què les màscares antigues i les actuals són de color verd? On s'has vist un dimoni amb la cara verda? Les masses de la Patum estan emparentades amb els diables que veiem en els correfocs. Els diables també tenien l'àngel que els matava quan se'ls havia acabat el foc. El salt de masses és ritual i simbòlic. És la representació clara de l'acatament de les forces del mal, el corpus. El Sant Miquel, amb els seus rínxols i el seu secretari de la llança, tenen un aspecte una mica rococó, com sorgits d'un retaule barroc. Obedients i sense gaire convicció rematen les masses, que sense foc s'estiren mandroses a terra. Aquest salt vistós pel seu color a la Patum del migdia, a la Patum de la nit pren la vida de la fosca, de l'austeritat del culte al foc. Sense Sant Miquel, sense vestits virolats, només amb les masses n'hi ha prou. Possiblement l'aparició de Sant Miquel en aquest salt prové del segle XVII, en plena contrarreforma eclesiàstica. La màscara antiga de l'arcàngel es guarda al Museu de Berga. A la plaça, la força de la Patum viva, i al museu, en una vitrina, els vestigis d'antigues Patums, de quan aquesta festa era anomenada Bulla. De guites n'hi ha dues, la gran i la xica, que també anomenen boja perquè és més mòbil i manejable. La guita, que en uns altres temps s'havia anomenat mulassa, mulaguita o mulafera, es creu que és un dels elements més antics de la Patum. Evoluciona al so del tabal i amb el seu coll llarg llença foc a la gent que hi ha als balcons. La guita és un element de la nostra fauna festiva que pot semblar-nos el creuament entre un drac i una mulassa, però amb una mutació que li permet, gràcies al seu llarg coll, arribar a tot arreu i que el fa únic a la galeria de monstres festius. Segons algunes opinions d'historiadors, la relacionen amb l'alliberament de Berga de les mans dels moros. La guita és la representació del mal culminada per un cabdill moro anomenat Bullafer que se les va tenir amb els homes d'Oliva Cabreta. És possible que el nom Bullafer sigui una deformació del mot mulafera, amb què també s'anomenava la mulassa. Com també podria ser el fet de plantar cara a la guita tot cridant que volem festa amb el nom antic de la Patum, la bulla. Fer bulla, fer bulla, fer bulla, fer bulla, fer... Veieu?
La guita és ingènua, no es presta a simbolismes gaire encotillats. La guita grossa, tota estirada, va fent canó amb el cap mentre va espornejant. Però, com totes les senyores que es fan l'estreta dient que no, quan li posen un plat llaminer al davant, s'hi llença al damunt. La barana de davant de l'església és el plat llaminer d'aquesta bèstia. No se'n cansa de repassar-la amunt i avall, repartint guspires entre tots els que, plantats allí, pensen que és una llotja de luxe per poder veure la festa. Com passava a tantes altres poblacions durant tota la vuitada del Corpus, els barris competien entre ells per millorar la festa. Actualment, només el carrer de la Pietat celebra una Patum amb tots els seus elements. La guita xica, la boja, va començar la seva carrera d'espurnes actuant com a guita de barri i l'any 1890 va incorporar-se a la festa de la plaça de Sant Pere. A la guita li passa una cosa semblant a les masses. Durant el dia senyoreja i presumeix, i durant la nit provoca i és provocada. Sembla com si els petards que llença durant la nit siguin més potents que els que llença durant el dia. Per als berguedans, la guita xica és com un cadell juganer. Les seves esgarrapades de foc són el resultat lògic del joc. La gran, en canvi, és com un gos manyac, lletja i segura de poder fer por. És l'únic entremès que es permet confiances amb el xamberg i amb les autoritats. Compartir un glob de vi és senyal de companyonia. Sap que, per la seva posició, no poden fer-li cap menyspreu sense perill de socarrim. De fet, li escau el nom de bullafer. La guita és l'únic entremès que empaita el públic i el fa participar en la festa. La guita és bullici, bullanga o bulla. Quan la guita s'allita en el seu racó de sota l'escala és quan la gent espera, més expectant que mai. És el ball de l'Àliga. L'Àliga és el personatge més solemne de la Patum. El seu ball, precedit de la salutació a les autoritats i als músics, marca el punt més alt d'atenció del públic. La dansa comença amb un punteig cerimoniós i complicat. Coberta amb una corona enjoiada, demostra que és d'un llinatge més noble que el de la guita. L'Àliga, l'aristòcrata dels elements de la Patum, porta a la boca una ofrena floral. Ofrena donada o ofrena rebuda. L'Àliga és un altre dels enigmes de la Patum. Per una banda, l'àliga esculpida a la biga del carrer Cardona, que porta la data de 1689, ens indica una època molt llunyana. Per una altra, no hi ha cap document que es refereixi a l'àliga i la seva participació a la Patum fins a l'any 1795. Però, 40 anys abans, en un acord municipal de l'any 1756, l'Ajuntament decideix fer una àliga nova. Tot aquest ball de dates ens fa suposar que quan l'àliga es va incorporar a la Patum, segurament ja participava en la processó del Corpus.
Si el salt de turcs i cavallets formen dues mitges llunes en cercle, el Ball de l'Àliga és una espiral que neix en el punteig i s'amplia fins a projectar-se en les voltes finals. Berga té dues comparses de nans. Els vells daten de la primeria del segle passat. Tots quatre són iguals, amb barret de 3 puntes i saltironen al so d'unes castanyoles. Els nans vells tenen els ulls tristos i el cos tibat de tant mirar per la boca i no sabem que tinguin cap relació ni amb simbolismes religiosos ni amb la lluita contra els àrabs. Semblen soldats de permís, d'aquells soldats que van protagonitzar tantes carlinades per les terres berguedanes. De fet, va ser en temps de carlinades que aquests nans, pagats per un diputat a Corts, van substituir el ball de bastons que fins en aquell moment hi havia hagut. Els nans vells retornen al compàs de festa a la plaça després de la solemnitat de l'Àliga. De gegants n'hi ha 4 i tots moros. Els petits, que daten del 1860, en van substituir uns d'anteriors. Els grossos van ser adquirits a Barcelona ara fa 100 anys. Segons conta Joan Amades, eren els gegants del Pi. Quan Joan Amades va escriure el llibre Gegants, nans i altres entremesos, encara no s'havien retrobat els gegants del Pi al campanar de la basílica del mateix nom. Però si mirem els gegants de Barcelona que van desaparèixer de la circulació barcelonina ara fa un segle, podem suposar que els gegants que la ciutat de Berga va adquirir a Barcelona havien de ser els de la parròquia de Sant Jaume. La figura que executen els gegants a rima de vals és un quadrat que s'obre i es tanca segons les evolucions de les dues parelles. És com si cada salt de la Patum fos una lliçó de geometria.
El darrer salt de la Patum són els Nans Nous, que també van ser els darrers d'incorporar-se a la festa. Ho van fer l'any 1888, quan la Patum va ser reformada i s'hi van estrenar els arranjaments de totes les músiques. A diferència dels nans vells, els nans nous són tots diferents i representen dues parelles, una de jove i una altra d'edat. Algun autor ha volgut veure en aquest salt de nans una mofa a la gent de posició acomodada, tot fent-los ballar entre la gent del poble. També es podria interpretar com un sentit d'unitat envers la festa, joves i vells, homes i dones, ballant junts. Si no és el sentit original, podria ser perfectament aplicable a la Patum d'avui dia. A la nit, a la plaça de Sant Pere, la gent espera expectant que siguin 2:15. Sempre hi ha més gent que al migdia. Amb barrets al cap i mocadors al coll, constitueixen una massa anònima i viva que forma, juntament amb la plaça, un mar únic amb els salts que s'aniran succeint. Si la Patum del migdia és com un aparador acolorit on podem admirar tot un mostrari d'entremesos, la Patum de la nit és diferent, té vida pròpia. La plaça està plena de vida, la gent es mou i remou inquieta. Els turcs i cavallets, els mateixos del migdia, es mouen diferent. Ja d'un bon començament han d'obrir-se pas a cops de cul per posar-se en posició. Pràcticament no hi ha espectadors. Tots són actors d'un drama festiu i repetit. Cada cosa és a tocar al del costat, confeccionant un teixit orgànic al voltant de cada salt. Suor, calor, empentes i la brega dels turcs i cavallets impassibles davant l'altra brega que passa al seu voltant. És l'esperit d'aquella batussa entre moros i cristians, portada a la mateixa plaça de Sant Pere, on diu la llegenda que va tenir-hi lloc. Són els soldats per necessitat o per força, que a les ordres del comte Oliva Cabreta cavalcaven per aquestes muntanyes. Però també són els moros a les ordres d'aquell general de llegenda anomenat Bullafer, esdevinguts turcs per necessitats del guió, renovat al llarg de tantes patums. És la primera escaramussa de la Bulla. Els cops són més seriosos que al migdia. I això que només és un escalfament pel que serà la bulla final, el tirabol. Són els descendents dels Oliva, d'en Bernat Tallaferro, de Galceran de Pinós, Duc de Mataplana, d'Utger Cataló i dels nous barons de la Fama.
Tots són moros i al mateix temps són cristians. I tots lluiten entre tots i no guanya ningú. És la Patum de la nit, un carnaval fora de temps, a la vegada lluita, joc, festa, orgia i ritual. És la litúrgia de l'alliberament del cos i l'embriaguesa de la ment. La plaça salta al compàs de la música i tant és el salt que s'estigui fent en aquell moment. El mar de caps sempre du el compàs. Un mar de caps que salten, una embriaguesa provocada per aquell aiguardent dolçot que els patumaires anomenen barreja, que ben fresc entra com si res. Quan ballen els nans és com un nucli atòmic abans de fer explosió, però que no arriba a esclatar. I al final el tirabol, l'eufòria plena, la força de la gentada que salta amb els gegants i la guita. És el ball de la victòria, la dels moros, la dels cristians, la de Bullafer i d'Oliva Cabreta, agafats del bracet i saltant el tirabol junts. Es crea una nova dimensió de l'espai i es fa mòbil i eixample la plaça de Sant Pere per la força de l'energia humana que es desprèn del tirabol. El component de bogeria de la Patum es desencadena del tot al compàs d'aquest pas doble. S'han de cremar saltant totes les energies que encara quedin. Quan s'acaba la Patum, s'acaba el món, i com deia el gran savi, els moros que els mati Déu. La Patum és una font d'energia humana en ebullició constant que, amb la seva incandescència, produeix una força còsmica que conjura tot l'univers. La música comença com al migdia, d'una manera suau, però la plaça bull i provoca una acceleració. Els gegants són les antenes d'aquesta font d'ebullició. Moguts per la mateixa força humana que mou tota la plaça, es converteixen en l'excusa energètica. Mentre dura la primera part de la peça, només hi ha saltirons i força continguda. Quan la música arrenca l'Allegro, la plaça es desferma en una tempesta de peus que boten.
Els salts es tornen més frenètics al voltant dels gegants que, perdent la seva compostura de guardians tel·lúrics de Berga, intenten de competir amb la massa humana del seu voltant. Són reis de la mitja lluna, emmollerats en parella a la manera cristiana que senyoregen el corpus. Si el ball de l'àliga del migdia és solemne, el salt de la nit és un ritual a flor de pell. Al vespre, el ball de l'àliga conté tota la litúrgia de la Patum. Fins que l'àliga no és a lloc, es produeix una baralla callada d'empentes i cops de colze per aconseguir la seva proximitat. Mentre l'àliga punteja les primeres notes, la plaça es concentra, compacta, com si hagués de ballar sota la bèstia, tots ben junts i en silenci. És com un ritu d'aparellament, una cerimònia ancestral que ens arriba almenys d'abans del segle XVII, quan l'àliga ballava a dins de l'església. Quan l'àliga arrenca el vol per la plaça, la gent sembla un camp de blat mogut pel vent. Les ales esteses de l'ocell que vola arran de terra bateguen sobre el cercle màgic de la gent. Agafar, careta particular. És aquí davant mateix. Ja està. Mentrestant, a les entranyes de l'Ajuntament es preparen els plens, com si es tractés de la cua del racionament. Els escollits, a canvi d'una butlleta, reben el vestit, els fuets i la màscara. Sense pressa, però sense pausa, els futurs plens i els seus servidors són insensibles a la festa que se sent 4 pisos més amunt. Saltar de ple satisfà com una patum sencera i cal estar preparat com el cavaller que vetlla les armes a la capella abans d'entrar a la lliça. Vestir els plens és una cerimònia molt interessant perquè conserva la renció dels vells costums. Primerament, cal lligar els fuets a la cua, ben fermats, que no s'escapin en saltar. Després, embolicar-la bé amb herba per esmorteir l'espetec i per protegir de les guspires. L'herba, verda i humida, entronca els plens amb els ritus agraris de la fertilitat i les bones collites. Després ve l'embenat de les orelles i a continuació el del front. La mandíbula ha de quedar ben lligada i el cap ben estret perquè no esclati.
ens deia un avi, que qui sap quantes patums ha vist. Els que han de saltar estan de genolls, com penitents. I finalment la màscara, coronada amb més herbes i amb 6 fuets. Cal encaixar-la al collar d'herbes i lligar-la ben lligada al clatell. Vestir-se de ple és un ritu iniciàtic que entronca amb l'antic culte a la natura. Com ja hem dit abans, on s'és vist un dimoni amb la cara verda? És molt possible que els plens, abans de ser un element més de la patum, fossin representacions solsticials de les forces de la natura. Els plens s'assemblen més als elfs que als dimonis. Com presoners dins de la màscara, els plens tenen la visibilitat molt reduïda. Des del moment que estan vestits fins que acaba el salt de plens, són guiats per un acompanyant. A la plaça, la gent s'encasta bé els barrets i es tapa la boca amb el mocador. Tot està a punt. S'apaguen els llums i enceten la música, enganxosa i bellugadissa. Comencen a encendre's els fuets. De moment sembla una corrua de cuques de llum. La música té un ritme que et fa bellugar sincopadament, sense parar. I t'has de bellugar sense parar si no vols que les guspires del ple de més a prop et socarrimin. Hem de girar en direcció contrària a les agulles del rellotge i hem d'anar agafats un parell o 3 almenys, si no podríem caure. No et deixis anar, salta i mou-te. Procura no caure, si els genolls et toquen a terra, t'aixafaran els que venen darrere. Cada vegada hi ha més fum, amb el mocador i tot se'n posa al nas i a la gola. No et queixis, imagina els que van dins un ple. Gairebé no deuen poder ni respirar. El salt de plens és una prova iniciàtica, dins del que sembla un forn ple de brases. Foc sobre foc, ball de foc i ball de vida. Una vegada més es conjuren les forces primigènies del cosmos a partir d'una nova dimensió de la plaça. L'únic espai existent és la distància que hi ha entre els cossos que salten al costat, al davant i al darrere. La boirina i el foc fan cada vegada més difícil saber on som. Els edificis del voltant de la plaça han desaparegut. Més enllà dels plens no hi ha res. Hi ha el buit. M'ofego. Hi ha massa fum. És com si tinguéssim boira baixa. Ànims, que ja s'acaba. Ja el sento petar. Estic neguitosa. Amb aquest ofec se'm fa inacabable. Vinga, mou-te. Ja falta poc. Ja hem fet la volta a la plaça. Ja tornem a ser a la barana. Jo no sé on soc, i això no s'acaba mai. Vinga, que ho fas molt bé. No defalleixis ara que falta poc. Això és de bojos. No hi tornaré mai més. Au, va. No n'hi ha per tant, que enguany salta força bé. Sí, però encara falta el pitjor. Mou-te, mou-te. Ara sí que s'acaba. Va, que ho estàs fent molt bé. A veure si és veritat que s'acaba. M'han trepitjat no sé quantes vegades. No et queixis, que falta poc, que ja estem. Ja s'ha acabat. T'adones de la humitat que hi ha a l'ambient? És una barreja de suor i vapor condensat per les explosions de pólvora damunt de l'herba fresca que duen els plens.
Em pensava que no acabàvem. Tinc la gola seca i les mans humides. I els peus? Els peus em fan mal. Ja et vaig dir que duguessis un bon calçat. Però què t'ha semblat a tu, que t'estrenaves? És totalment de bojos, però ha valgut la pena. Ja hi tornaria ara mateix. Pren-t'ho en calma. I abans que comenci el tirabol, anem a fer un got de barreja. La Patum és un conjunt de costums de Berga que, agrupats sota la festa de Corpus, casen els ritus agraris amb la religió cristiana. La Patum ha estat objecte de molts estudis i de moltes especulacions per part d'erudits de tota mena. Fins en el llibre que fa pocs anys va escriure Josep Maria Ferràs, les interpretacions de la Patum, gairebé totes fetes per berguedans, tenien el segell inconfusible del sentiment d'identitat local, prescindint moltes vegades del rigor i fins i tot de la lògica. La terra tira molt, i la fe religiosa també. Fixem-nos, si no, amb aquest Sant Miquel de la postguerra, que quan matava les masses ho feia punxant en convicció, conscient del seu paper de venjador de la justícia. La plaça de Sant Pere estava més buida. La Patum era berguedana i prou. És molt més propera en el temps la seva dimensió universal. Però la guita ja hi era, i feia molts d'anys que es pornejava per la plaça. La Patum és història, no la història oficial, la dels llibres, aquella que escriuen els vencedors d'una guerra qualsevol. És l'altra història, la del poble, la de l'expressió genuïnament popular, la de la gent del carrer barrejada amb la gent que mana. La Patum és el fruit dels somnis i desitjos del poble, de tot el poble. El de dalt, al balcó de l'Ajuntament, i el de baix, a la plaça. I és que si un ajuntament s'atrevís a suspendre una Patum, a Berga hi hauria un dalt a baix. De segur que, com a mínim, el consistori hi hauria de plegar. La Patum és una cosa molt seriosa. És un patrimoni cultural dels berguedans que forma part d'ells mateixos. Quan neixen, ja respiren Patum. Fins i tot potser arriben al món amb un condicionant genètic que els fa patumaires. Fixa't aquests patumaires en blanc i negre, coberts amb barret de palla o amb la gorra musca, i vestits amb la bata fluixa i faixa. Qui sap si, com diuen els berguedans, des de temps immemorial a la ciutat de Berga es ve representant una festa anomenada Patum. Qui sap si realment va existir un cabdill moro anomenat Bullafer que amb la guita els feia la feina als cristians de l'any de la picor? Qui sap si realment va haver-hi una batalla allà mateix a Camp Mauri? I si no va ser així, tant és. La llegenda esdevé realitat quan és assumida pel poble. La fa seva i la converteix en ingredient de la festa. Però la Patum, què és? La Patum som tots nosaltres, tots els patumaires d'aquest país. La Patum són les Patums, els que manen a l'església, els músics, els que manen a la festa i els que manen a l'Ajuntament. La Patum són les institucions que vetllen per la festa. I la gent. La Patum és la gent, tota la gent que hi ha a la plaça saltant i ballant.
També són Patum, els monstres de la nostra mitologia. Són éssers estrafets que senyoregen la festa. Han sortit de mons fantàstics de l'antigor i venen a fer Patum. Són els somnis de la gent, els nostres somnis ancestrals domesticats i fets realitats a la festa. La Patum és l'aire del cel on planeja l'àliga reina dels espais aeris. És el mantell transparent que cobreix la nostra terra. I també és l'espai aeri de la plaça de Sant Pere, on corre l'àliga d'ales mandroses i vola la gentada com corrents d'aire. És un planeig eteri, d'àliga amb ales de gent, per l'aire de plaça i de pedra. La Patum és l'aire del saltiró dels patumaires, un aire de genolls fent molla i de boques que broncegen la melodia. I el corrent d'aire de les voltes de l'àliga és la Patum per ella mateixa. La Patum és aigua. És el corrent d'un riu de gent que fa remolins en el tirabol. I són cossos amarats de suor. És la humitat de gernació que es mou i balla. És la humitat del fàbrega i de ple que es barreja amb la transpiració. La Patum és un ritu solar disfressat de festa cristiana. Litúrgia iniciàtica en honor del disc daurat. Sacrifici de la gent a qui sap què. I és aquesta gent a la porta del solstici, quan la natura es transmuta i vessa de vida per encaminar-se cap a la davallada. La Patum és terra, la del país, la del castell encantat del Pedraforca, d'ara i de quan vomitava foc. La Patum és foc, un foc incandescent de fuets cremant, D'estómacs plens de barreja, de sangs calentes, de massa humana en ebullició. foc de sal, de plens i de guspires enganxoses, Foc d'un infern casolà fet a mida per als bergadans. foc íntim, de cossos ben junts. La Patum és... La Patum és tot allò que nosaltres volem que sigui.